Hola, soc Joan Ramon Sanchis, catedràtic d'Economia, i aquest és el meu canal de Valentubers Parlem d'Economia. Fa un temps vos parlava en un altre vídeo sobre la possibilitat d'entrar en una nova recessió o crisi econòmica que podria tindre conseqüències molt greus. En aquell vídeo vos parlava de factors com la guerra comercial entre els Estats Units i Xina, així com la baixada dels nivells d'exportacions d'alguns països com Alemanya. La veritat és que en aquests moments el perill de crisi econòmica ve donat fonamentalment per un nou factor que en aquests moments està tenint una incidència fonamental, com és el cas del coronavirus o el que es coneix més tècnicament com el Covid-19. Aquest virus està provocant una pandèmia, que és així com ha sigut declarat per les autoritats sanitàries a nivell internacional, que pot tindre unes conseqüències econòmiques molt greus. Precisament és sobre això sobre el que jo voldria parlar-vos avui en este vídeo. Dir-vos que la gravetat del fet ve donada no sols per les conseqüències que pot tindre des del punt de vista de la macroeconomia, sinó sobretot per les derivacions que poden produir-se en l'àmbit de les xicotetes i mitjanes empreses i especialment en els acomiadaments a persones treballadores que es puguen produir com a conseqüència dels efectes que pugui tindre sobre les xicotetes i mitjanes empreses. El govern espanyol i també l'autonòmic han anunciat un pla de xoc econòmic per a tractar de contrarrestar els efectes negatius que el coronavirus pot provocar en l'economia espanyola i concretament també en l'economia del País Valencià. Les repercussions que es poden produir són a tots els nivells, a nivell mundial, lògicament, degut a la incertesa i a la por que genera aquesta malaltia, i pot arrastrar no sols a l'àmbit de l'economia especulativa, com és el cas dels comportaments de la borsa de valors, sinó especialment a l'economia real, i el que fa referència a les conseqüències sobre l'activitat econòmica i sobre les empreses, tal com us estava comentant fa un moment. Bé, des del punt de vista econòmic en general de la macroeconomia podem dir que el coronavirus pot provocar l'acceleració de la crisi econòmica que des de fa un temps els especialistes estan anunciant. De fet, les estimacions per part d'organismes internacionals, com el cas de la OCDE, de l'Organització per a la Cooperació i el Desenvolupament Econòmic, parlen de que els efectes del coronavirus pot provocar una reducció a la meitat de lo que seria el creixement de l'economia mundial. És a dir, els efectes sobre el creixement econòmic poden estar al voltant d'una reducció d'un 1,5% sobre el producte interior brut. Lògicament, aquests efectes van a variar segons països i segons continents. Les previsions de la OCDE ens parlen d'efectes per al conjunt de l'economia mundial, però en especial per a països com Xina, que a més és un dels països que ha estat creixent amb les taxes més altes, al voltant del 6%, i que, com a conseqüència del coronavirus, aquestes taxes de creixement poden baixar per baix del 5%. També el cas de la Unió Europea o de la zona euro pot veure's afectat i provocar unes taxes de creixement per baix del 1%. Bé, això demostra que les conseqüències econòmiques poden ser greus des del punt de vista macroeconòmic i des del punt de vista mundial. Pel que fa a l'economia especulativa, als sectors especulatius, podem dir que els efectes del coronavirus ja s'estan produint. Una conseqüència molt clara ha sigut la caiguda espectacular que s'ha produït en els mercats de valors, en les borses de valor, durant els últims dies. Va ser especialment important la caiguda del passat dilluns, que es va definir com un nou dilluns negre. En aquest cas, l'índex Dow Jones de la borsa de Nova York va experimentar la major caiguda des de fa 11 anys, produint-se una reducció de 2.000 punts del Dow Jones. En el cas de l'IBEX 35, que fa referència a la borsa de valors de Madrid, de l'estat espanyol, la caiguda el 9 de març va ser del 8%.
afectant principalment a empreses com Repsol, que va caure un 15,3%, el BBVA, un 13,21%, el Santander, quasi un 12%, Telefònica, quasi un 10%, Iberdrola, un 6,6% i Inditex, quasi un 5%, entre altres empreses de l'IBEX 35. I també caldria assenyalar la caiguda del preu del petroli, de manera que el preu del barril Brent ha baixat fins a un 20%. Bé, tots aquests aspectes mostren com s'ha produït un efecte negatiu molt important sobre els mercats de valors que lògicament se tradueixen també a les expectatives de creixement econòmic. Però, sense ningú dubte, el més preocupant són els efectes que el coronavirus pot provocar en l'economia real, i més concretament sobre l'activitat econòmica i especialment sobre les micro i les pimes. En aquest sentit, podem dir que totes aquestes suspensions i restriccions que s'estan produint en les activitats i els diferents esdeveniments de tot tipus, culturals, esportius, etc., lògicament tenen les seues conseqüències i els seus costos econòmics que n'hi haurà que quantificar en el seu moment. Els sectors que més s'estan veient afectats són, d'una banda, el sector turístic, que seria l'hostaleria i els hotels, amb les cancel·lacions que s'estan produint per part de les persones que tenien planificades visitar el nostre país o el País Valencià. Un altre sector també que s'està veient molt afectat és el sector dels transports i les comunicacions i sobretot també el sector dels comerços, del comerç, com a conseqüència de la reducció de les seues activitats. Tinguem en compte que molts d'aquests comerços s'estan veient obligats a tancar o els anuncis de les autoritats sanitàries aniran també en la línia, com ha passat en Itàlia, de tindre que tancar aquests comerços i això lògicament afecta als ingressos que reben aquestes empreses. En clau valenciana podríem destacar el fet de la suspensió o l'ajornament de les falles de València i de la Magdalena de Castelló, que alguns han estimat ja en uns costos econòmics que estarien al voltant dels 700 milions d'euros, tal com ha anunciat el president de la Generalitat Valenciana, i que afectaria principalment a sectors com els artistes fallers, les empreses pirotècniques, les floristeries, l'hostaleria i els hotels. També un altre efecte provocat pel coronavirus és el tema del subministrament de les matèries primeres i materials per a determinats sectors o indústries. En aquest cas, les indústries tradicionals valencianes, com són el xoguet, el calcer i també l'automòbil, es poden veure afectats com a conseqüència de que aquestes matèries primeres, aquests materials, no arriben als llocs de producció i, per tant, se tinga que paralitzar el procés de producció, amb els conseqüents costos econòmics que això pot provocar. Ara bé, també s'està comentant, i jo crec que això és important assenyalar, que este trencament, les cadenes de subministrament, sobretot d'aquestes matèries primeres que venen del sud-est asiàtic, de Xina i d'altres països del sud-est asiàtic, pot representar una oportunitat per a la indústria valenciana pel fet de que se pot produir el que podríem denominar una relocalització, és a dir, totes aquelles fàbriques o la fabricació de determinats components que se va traslladar al sud-est asiàtic, en aquests moments se podria plantejar la possibilitat de que se tornaren a obrir fàbriques en el País Valencià per a la fabricació d'aquests components i l'obtenció d'aquestes matèries. Això podria ser una oportunitat per a recuperar una part de la indústria valenciana que en el seu moment varen perdre com a conseqüència del procés de la deslocalització productiva. Però un altre efecte també que és molt preocupant és l'efecte sobre les persones treballadores, perquè lògicament tot això, la caiguda de les vendes, va provocar el tancament de moltes empreses i també el fet de que moltes empreses es vegin obligades a tindre que presentar i aprovar expedients de regulació d'ocupació, encara que siguin de caràcter temporal. Però això va suposar l'acomiadament de treballadors i de treballadores i, per tant, conseqüències econòmiques negatives per a les persones treballadores.
I després també les repercussions que pot tindre en el que seria el comerç mundial, és a dir, la caiguda de les exportacions i de les importacions a nivell de comerç internacional. Ja estem veient com està tenint un impacte negatiu en la indústria tecnològica. Alguns tipus de productes estan patint caigudes importants en el seu enviament, com són, per exemple, els portàtils, que estan caient un 123% durant aquests primers mesos del 2020, els smartphones, que estan caient un 104%, les consoles de videojocs, que estan caient un 101%, o els televisors, que estan caient un 45%. I, lògicament, també les exportacions dels productes de la indústria espanyola i valenciana a altres països també s'estan veient afectades pels efectes del coronavirus. En definitiva, ens trobem en una situació o en un escenari molt preocupant en el que se van a veure afectades especialment micropimes i persones treballadores, la qual cosa va provocar uns efectes econòmics molt negatius sobre el conjunt de l'economia. Això, lògicament, ha portat al govern espanyol a aprovar un paquet de mesures de xoc a nivell econòmic per a tractar de pal·liar en part o per a tractar d'ajudar a les empreses per a evitar el seu tancament. En aquest sentit, s'han aprovat ajudes de caràcter econòmic, fiscal i financeres, s'han aprovat mesures dirigides als ajustos en la jornada laboral, en fomentar el teletreball i altres aspectes per a que d'alguna manera evitar l'acomiadament de persones treballadores. S'han aprovat mesures des del punt de vista fiscal i financer, crèdits a tipus d'interès zero, l'ajornament en el pagament de determinat tipus de tributs i d'impostos per part de les micropimes per a evitar que es produïssin problemes de liquiditat i problemes financers en aquestes empreses. Tot aquest tipus de mesures, encara que segurament van a ser insuficients, d'alguna manera intenten reduir l'impacte econòmic que el coronavirus va provocar durant les següents setmanes. Lògicament, aquests efectes econòmics van a dependre en gran mesura de l'alcance i de la durada del virus i van a dependre de les mesures sanitàries que se vagin prenent per part de les autoritats i també van a dependre del grau d'incertesa i de pànic que aquesta situació d'alerta sanitària vagi provocant en la població. Però el que està clar, o el que hem de tenir clar, és que l'interès general, i en aquest cas l'interès general és la salut pública, ha d'estar sempre per damunt dels interessos personals i econòmics, per molt dolents que estos siguin, és a dir, per moltes conseqüències econòmiques que això pugui tindre. Evidentment, sempre l'interès general en base a la salut pública ha d'estar per damunt i ha de guiar les decisions que s'hagin de prendre. Una altra lliçó que també hem d'aprendre d'aquests efectes econòmics del coronavirus és que l'economia occidental té en aquests moments una gran dependència dels països del sud-est asiàtic, especialment de Xina. Una gran dependència productiva que d'alguna manera hi hauria que rectificar o n'hi hauria que millorar. Bé, espero haver-vos ajudat a entendre un poc millor quins són els efectes econòmics que està provocant el coronavirus en aquests moments en l'economia espanyola i també en el cas concret de l'economia valenciana. Només queda dir-vos que el més important és mantenir la calma, que la sanitat pública i la salut pública ha d'estar sempre per damunt dels interessos econòmics i els interessos de les empreses i que d'alguna manera, una vegada passe tot això, podrem quantificar quins efectes econòmics ha produït i tractar d'aprovar noves mesures econòmiques que d'alguna manera puguen pal·liar aquests efectes, especialment sobre les persones treballadores i sobre les micro i pimes, que són, diguem, en aquests moments les persones i els col·lectius més vulnerables a aquesta crisi econòmica. Moltes gràcies per la vostra atenció i us anime, com sempre, a que subscrigueu al meu canal i que li doneu a m'agrada al vídeo si vos ha agradat. Fins a un altre vídeo.